hi ha una cita de Halmos, sempre posa la mateixa cita, que diu: les matemàtiques són, i llavors comença a dir, conjectures, propietats, teoremes, axiomes, tot això són matemàtiques. Diu, però el cor de les matemàtiques, allò que fa que les matemàtiques avancin, és la resolució de problemes. Per tant, les matemàtiques són resoldre problemes utilitzant totes les eines que constitueixen això que en diem en termes generals matemàtiques. Tenir problemes en matemàtiques és la millor cosa que et pot passar, perquè si no te'ls has d'inventar, els problemes. Mentre que tenir problemes a la vida no és exactament el millor. I per tant, si la gent pensa que les matemàtiques són tan difícils, és perquè no s'ha parat a pensar lo difícil que és la vida. Això ho deia el von Neumann. El primer mite per mi que s'ha de desmuntar és aquesta dita castellana que diu la letra con sangre entra. Per mi això és una salvatjada. Un ha d'aconseguir gaudir aprenent. I si no gaudeix aprenent, i si aquell aprenentatge és una tortura, no aprendrà. No aprendrà. Aprovarà exàmens. I ara algú em sent i diu: oh, però les matemàtiques són molt difícils, molt complicat, no pot ser gaudir amb les matemàtiques. Sí, s'ha de poder gaudir amb les matemàtiques. No tothom gaudeix al mateix nivell, com no tothom gaudeix amb qualsevol altra cosa. A un li agrada moltíssim la música i a un altre li agrada una altra cosa i per tant a uns els agrada les matemàtiques. Però aquells que no tenen una inclinació especial per les matemàtiques han de poder tenir els seus moments d'èxit matemàtic i han de poder veure que les matemàtiques són interessants. Llavors, l'altre mite és, més que mite, és què són les matemàtiques, no? Què són les matemàtiques en general? Abans ja he dit la resolució de problemes, però per molta gent aquesta resposta és una resposta fins i tot estranya, no? Perquè pensaran que les matemàtiques són números, operacions, aprenentatge de tècniques, etc. Això no són les matemàtiques. Això és necessari, molts d'aquests aspectes són necessaris per poder resoldre problemes, per poder fer matemàtiques, per poder ser competent quan ensenyem matemàtiques. Però això no és l'essencial. Per tant, la idea de quins mites, jo ho resumiria amb una idea que és dient hem de prendre'ns més en sèrio tots els aspectes lúdics que ens pot aportar un aprenentatge de gaudi per les matemàtiques i potser no prendre'ns tan en sèrio, tan seriosament les matemàtiques. Parlo des del punt de vista de l'aprenentatge. Jo sempre m'he posat objectius baixos en el tema de la formació del professorat perquè disposem d'un temps relativament curt. Estic pensant ara més en la formació del professorat de secundària, que és la que m'he dedicat els últims 30 anys pràcticament, els últims 25 anys, a través del màster de formació del professorat de secundària. És un màster d'un any, dona pel que dona. Si jo només hagués de demanar un objectiu, només un, ja sé que és molt poc, i a més no és un objectiu de contingut, és que aquests professors, quan han acabat el màster, entenguessin que la professió de profe de mates és molt complexa, és fantàstica, però hauran d'estar formant-se tota la vida. És a dir, aquell professor, per bo que sigui el màster, encara que tregui una qualificació excel·lent, pensa que ja en sap, estem perduts. Ell està perdut i el sistema també està perdut amb professors que pensen que ja ho saben. Aquells professors que repeteixen i que quasi s'avorreixen ells mateixos de repetir. Jo sempre he tingut com a idea mai repetir. I en realitat jo crec que mai he repetit. Si tornéssim a fer aquesta entrevista estic segur que la faria absolutament al revés, perquè si repeteixo m'avorreixo. Jo no sóc actor de teatre, no podria ser actor de teatre, perquè hauria de canviar el text cada vegada, però això és com és cadascú. Per tant, per mi ara m'he quedat molt curt, puc afegir, haig d'afegir alguna cosa. Trobar una bona relació entre teoria i pràctica. I aquesta és la clau. Però anant una mica més enllà, el màster de secundària té moltes coses a millorar. En el meu model ideal hauria de ser molt més llarg,
Però crec que un dels problemes que tenim al nostre país és no el màster, que també, sinó l'accés a la professió. No pot ser que situem els professors novells, quan entren, moltes vegades en les situacions més difícils quan arriben a un centre. No coneixen prou els alumnes, no coneixen el centre i els col·loquen en un curs, moltes vegades, tinc exemples, els més difícils. Això és perillosíssim, perquè això pot fer cremar a professors que podrien haver sigut bons professors. Jo crec que s'ha de millorar. Fa molts anys que se'n parla, però no conec projectes que s'hagin dut a terme en aquest sentit. Fa molts anys que es parla de fer un MIR, com el que fan els metges. Sí, he anat a congressos fa molts anys i està dissenyat, però no s'acaba de dur a la pràctica. Entenc que és complex, depèn d'una llei orgànica i per tant això és molt complicat, però s'ha d'avançar. En aquest jo crec que s'ha d'avançar. M'agradaria que es transmetés aquesta idea de que en una aula, en qualsevol aula, en qualsevol classe hi ha d'haver-hi aprenentatge. En el cas d'una classe de matemàtiques hi ha d'haver-hi problema o qüestió, per tant hi ha d'haver-hi pensament, els alumnes han de poder pensar, han de poder raonar, hi ha d'haver-hi interacció, els alumnes han de poder verbalitzar, han de poder discutir, han de poder contrastar entre professor, professora, mestre, mestre i alumne, i entre alumnes, entre iguals. Hi ha d'haver-hi institucionalització d'allò que s'ha fet, al final. Per tant, d'alguna manera, hi ha d'haver-hi una bona entrada on el professor introdueix els alumnes sobre allò que anem a fer. Això no vol dir necessàriament explicitar quins són els objectius, perquè a vegades precisament el que es vol és que els alumnes descobreixin l'objectiu, però altres vegades sí. Hi ha d'haver-hi un treball dels alumnes, hi ha d'haver-hi discussió, després hi ha d'haver-hi una part de treball individual dels alumnes i, finalment, una institucionalització. Vol dir que totes les classes han de ser iguals? No. A vegades això es pot capgirar. Depèn de l'activitat d'aprenentatge que nosaltres proposem, d'allò que vulguem fer, de si aquesta classe és molt inicial d'un tema o molt final, de si estem seguint una classe perquè aquella activitat dura 2 classes, etc. Per tant, això no es pot agafar d'una manera rígida. La classe ideal, per mi, té unes característiques, però després, al final, és el professor el que gestiona, d'acord amb aquella activitat i amb aquells alumnes, com farà aquesta classe que en diem ideal. Hi ha un debat, que és una altra de les coses que jo crec que hauríem de superar, entre el que se'n diu o el que entenem per un aprenentatge per competències i un aprenentatge de sabers. Per mi aquest és un debat absolutament estèril, encara que hi hagi molta gent que consideri que és un debat molt important, perquè creure que es poden desenvolupar competències i fer un autèntic treball per competències sense tenir els sabers necessaris per desenvolupar aquestes competències, doncs no funciona. Ara bé, centrar-se només en els sabers pensant que després ja aplicaran les competències, tampoc funciona, encara funciona menys. Per tant, per això us deia, sembla que és una falsa dicotomia, s'ha de saber conjugar el que és l'aprenentatge dels conceptes matemàtics amb el que és el desenvolupament de competències i hi afegiria més la pràctica de les rutines. Clar que hi ha d'haver-hi pràctica. Vol dir que perquè fem un treball per competències de resolució de problemes, de representació, de raonament, no hi haurà pràctica, hi ha d'haver-hi pràctica. Ara, quin tipus de pràctica? No pràctica reproductiva, sinó el que en diem pràctica productiva, que permet fer pràctica, però, a més, treballar altres competències i tenir altres objectius per a les activitats matemàtiques que no són les purament reproductives. N'hi ha unes quantes, però haig de triar la que té relació amb la mesura indirecta per aconseguir calcular el sistema planetari, la distància de la Terra, la Lluna i el Sol, que va fer Aristarc de Samos, i el càlcul del meridià terrestre, o si voleu del diàmetre o del radi de la Terra, que va fer Eratòstenes. Per què em semblen magnífics? Doncs em sembla una utilització fantàstica de les matemàtiques per mostrar com
la mesura indirecta representa un salt brutal d'aportació de les matemàtiques a la ciència. Per què un salt brutal? Perquè quan parlem de mesura, la primera idea que se'ns acut és sempre la mesura directa. Això és el que fem els nens de primària, el que hem de fer, mesurar, crear unitats de mesura. Però arriba un moment que dius, bueno, i allà on no arribem ja no podem saber. Si no podem tirar un cordill de la Terra a la Lluna, ja no podrem saber quina és la distància de la Terra a la Lluna. I aquí és on entra la mesura indirecta. I la mesura indirecta en matemàtiques és fonamental. Ha generat tantes matemàtiques com vulgueu i en segueix generant. Però per posar exemples ben coneguts, doncs la trigonometria, l'estudi de la semblança, després la trigonometria, tot això porta a poder fer el que va fer Aristart, que em sembla absolutament increïble, em sembla una descoberta increïble, com ell combina la idea d'un triangle rectangle. Ell diu, tinc un triangle, Terra, Lluna, Sol. D'aquest triangle puc conèixer un angle, només un angle, el que hi ha a la Terra quan veig el Sol i la Lluna. Si d'un triangle conec un angle, no tinc res. La pregunta és, puc conèixer un altre angle? I diu, al moment del quart creixent, al moment que jo veig exactament mitja lluna, del cercle de la lluna mitja, aquest triangle, Terra, Lluna, Sol, és recte a la lluna. Per tant, conec l'angle a la lluna, 90 graus, conec el meu, el puc mesurar, si en tinc 2 en tinc 3, i si tinc 3 tinc la forma, ja tinc la forma. Encara no tinc distància, però ja tinc la forma. La forma vol dir ja sé quantes vegades més lluny està el Sol que la lluna. I això ja és un avenç bestial. I la segona idea és la utilització d'un eclipsi de lluna per determinar quantes vegades el radi de l'ombra de la Terra quan passa la lluna en l'eclipsi de lluna és més gran que el radi de la lluna. I aquí fa un joc de temps, quant temps triga a entrar a la lluna, és a dir, a recórrer el seu diàmetre, i quant temps està dintre fins que ha sortit, és a dir, en recórrer el diàmetre de la part fosca que projecta la Terra, i fa una proporció, i per elements molt senzills determina aquesta relació. Això li permet construir una sèrie de triangles semblants i fent servir semblança de tercer d'ESO, no passa d'aquí, i una mica de proporcionalitat, aconsegueix trobar la distància de la Terra a la Lluna. Després vindrà Eratòstenes, tornarà a fer una cosa encara més elemental, tot i que d'elemental no en té res, perquè no se li havia ocorregut a ningú, ni crec que a ningú se li ocorreria avui si no sapigués tot això com es fa. I per tant, és una mostra de com les matemàtiques dites elementals, dites bàsiques que estudiem i que treballem a l'educació primària o secundària, han servit per fer descobriments fantàstics. Per què em sembla que és molt important? Em sembla que és molt important per donar una imatge de les matemàtiques que realment s'aproximi al que entenem que són les matemàtiques i per mostrar que les matemàtiques són realment importants dins del panorama del coneixement. El comentari que surt moltes vegades de gent que venen als cursos quan acaben, si a mi em haguessin explicat les matemàtiques així, potser m'haurien agradat. És la frase amb la que et quedes. Però no em vull quedar amb aquesta frase, sinó què hi ha al darrere. Al darrere hi ha, clar, ells ara són adults, no és comparable a la seva situació, però al darrere hi ha la idea d'intentar mostrar, jo faig unes sessions, jo i tots els que ens dediquem a la divulgació, intentant minimitzar tota la part simbòlica i més complexa i mostrant exactament la relació que hi ha entre matemàtiques i aplicacions i matemàtiques, o més ben dit, quins problemes estudiem. Problemes estrictament matemàtics que després s'apliquen o problemes que sorgeixen de camps no matemàtics en els quals les matemàtiques intervenen i generen nous conceptes matemàtics, etc. Aquesta relació que hi ha entre el coneixement matemàtic i la resta de coneixements del món. En aquest sentit, per mi és fonamental, perquè si la societat entén aquest paper de les matemàtiques, tindrà una visió molt més ajustada del que penso que han de ser les matemàtiques en la societat.
Quan intento pensar en activitats d'aprenentatge, bones activitats d'aprenentatge, el que en diem activitats d'aprenentatge competencialment riques o que ajudin a construir conceptes, intento pensar en els diferents contextos que es poden utilitzar per fer matemàtiques. Normalment hi ha una gran simplificació quan es parla de contextos i es compara simplement les matemàtiques i la realitat, les matemàtiques i el món. Això a mi em sembla que no és gens operatiu, perquè de realitats n'hi ha 50, el món és molt complex, i si ens posem una mica fins, les matemàtiques formen part d'aquest món. Per tant, això de voler dir les matemàtiques com si fossin l'única cosa que no és real i la física de partícules com formant part del món real, això ja es veu que no funciona gaire. Per tant, a mi m'agrada desgranar contextos. I dintre d'aquests contextos, un dels que m'agrada posar de relleu és el context històric, per dos motius fonamentals. Un, perquè es mostra com les matemàtiques són una activitat cultural que ha existit des de sempre i que s'ha anat desenvolupant des de sempre i que ha tingut moments absolutament fascinants. I l'altre, perquè molts dels problemes que ens interessa treballar en l'educació primària i secundària tenen una història i es remunten molts d'ells a fa molts anys. I moltes vegades no som capaços de trobar els exemples d'avui, perquè, per exemple, qualsevol exemple d'avui on hi hagi una participació de la tecnologia molt elevada, ràpidament se'ns torna molt complicat explicar com un làser calcula distàncies, doncs això, per explicar la mesura indirecta, utilitzar com mesura un làser, ho tenim bastant difícil. En canvi, si volem explicar la importància de la mesura indirecta i com els antics van utilitzar aquestes eines geomètriques tan bàsiques que estan en els elements d'Euclides bastant al principi per calcular, per exemple, la distància de la Terra a la Lluna i al Sol, com ho va fer Aristarc, o, encara més magnífic, Aristarc fa aquest càlcul i diu, ho he posat tot en funció del radi de la Terra, però jo no sé calcular el radi de la Terra. I afortunadament, molt pocs anys després, Eratòstenes, també a Alexandria, va ser capaç de trobar el radi de la Terra. Aquest aspecte, tota aquesta part, a mi m'ha interessat molt. És cert, a més, que avui fer divulgació lligat amb la història és molt més senzill que fa 50 anys. Per què? Perquè fa 50 anys, fins i tot els que feien història de les matemàtiques ben feta, l'accés a les fonts primàries era molt complicat, i avui tu pots entrar, jo he escrit sobre Fibonacci, sobre Pascal, i de tots dos he trobat fonts originals. I això, sense moure'm de casa, entrant a l'ordenador i sobretot a Pascal, quan els francesos són ben llantant pels seus savis, que d'això n'hauríem d'aprendre també, i tu vas i entres i pots veure tots els treballs originals que va fer Pascal. Per tant, això em sembla absolutament magnífic, important, i important en els dos nivells, portar-ho també a l'aula, portar-ho a l'aula per una banda, i portar aquesta divulgació a la societat, en particular a la gent gran. I em diràs, per què a la gent gran? Perquè vivim en una societat on la gent cada vegada viu més, cada vegada viu més bé, en el sentit que té suficient salut com per seguir adquirint coneixement, l'interès adquirir coneixement, i això és una font fantàstica, inesgotable.